Bona tarda. Oh. Estem al poble de Valderrobles, Valderroures. El correcte català. Sí. Sí. Estem a casa d'uns amics de l'Emma, el Sergi I la Sandra? i la Sandra també, i ara anem a fer una visiteta al poble. El castell, l'església, és un poble molt maco. Sí. Vam entrar al casc antic i ens va dir el Sergi, si no recordo malament, que a l'època dels àrabs Sí, va ser un dels pocs castells d'Espanya que no es va conquistar. I ara ens hem passat, però bueno, aquesta és l'entrada del poble. Això és la plaça principal, a l'entrar al casc antic, la plaça de la Vila. Aquí la gent estem a Teruel, a Aragó, i aquí la gent parla en català, però no els agrada que els diguin que parlen en català, però t'entens amb tothom parlant en català, però és que tothom. I és un català d'Amposta, com un català d'Amposta, barrejat amb castellà i una cosa una mica rara, sí. Ens va sorprendre quan ens ho van dir. Segons el Sergi, no els agrada que els diguin que parlen en català, i és el que parlen, però bueno, com els valencians. Arribem a dalt del castell, ara ho enfocaré, però ens acabem de trobar que aquí hi ha un mercat medieval. Y la Emma, como siempre, no me espera. Hem passat d'entrar al castell perquè, com tot, ho exploten i va a 5 euros l'entrada per persona. Per adults, 3 euros els crios. Però bueno, teníem 20 minuts per entrar i hem passat. Però bueno, des d'aquí dalt del castell, això són les vistes de Valderrobles. Aquests són els decorats de l'església, vista per darrere, o catedral, que té una cosa particular i que als tarragonins els hi recordarà molt. I és que la catedral de Barcelona de Tarragona és idèntica amb aquesta, o aquesta és idèntica a la de Tarragona. Diguem que aquesta és idèntica de Tarragona. Diu el Sergi també que fa segles es copiaven un munt les catedrals de grans ciutats i potser per això és quasi semblant a la de Tarragona. Perquè en aquella època Tarragó era la capital d'Hispània. Sí. Llavors per això es van copiar. Sí. Copiones. Aquí normalment se senten granotes, gripaus, però avui, ara que estem passant nosaltres, no volen cantar ni... No fer el que hagin de fer gripau. Sí. Però el puto gall, a les 6 del matí, aquesta nit no he dormit gaire, i a les 5 del matí quasi no he dormit. I a les 6 estava... Vaja, fins les 10 que hem marxat, Sí. Així ho feia, sí. I a les gallines, ai sí, un gallo, poc, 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 poc. I ell, les gallines i ell.
fi!